L'Associació de Veïns de Sant Martí de Provençals va encapçalar poques setmanes abans de començar els Jocs Olímpics de Barcelona una ocupació al Palau Sant Jordi. Demanaven solucions als problemes de luminosi que tenien diversos edificis del barri. Aquesta és només una de les moltes mobilitzacions que ha fet aquesta associació tan combativa al llarg dels seus 40 anys d'història. Però també perquè hi havia problemes en el barri, molts, molts problemes, i que vam decidir que això era la millor manera, donat que hi havia experiència ja a Barcelona, que hi havia una associació de veïns que estaven lluitant. I es creen l'any 1972. Un cop creada, el primer gran repte de l'associació va ser aconseguir l'erradicació del barraquisme. La primera reivindicació important on es dona a conèixer l'associació de veïns a nivell de la ciutat és com motiu de l'erradicació del barraquisme. La ciutat progressava i el barri no es volia quedar enrere. Per això es va considerar imprescindible la posada en marxa del metro. Va ser la lluita per l'arribada del metro de la línia 2. I ha que dir que la metro, de l'arribada del metro de la línia 2 al nostre barri va com fer un canvi fonamental a les nostres vies de mobilitat. I avui no tenim relleu, pràcticament. L'associació de veïns estem amb una caiguda, que aquesta caiguda per mi és difícil de parar.